s'escapa. Lepens. Ja s'ha vist l'impacte a la bola, que havia tocat massa bola, vaja. I això que el retruc l'ha respectat. Doblec, de nou Dani. Doblec del Dani. Ziga-zaga. Una banda, dues. La tercera aquí. Molt bé, Dani. Una. Perfecte. Doncs vinga, Dani, a veure si podem començar a escurçar aquesta diferència. Jugada molt maca. Fent-la més sobrat que no pas amb la jugada que ha acabat contra en Sergio la segona partida, on pràcticament ha tocat la banda dues i la bola al mateix temps. I ara la segona consecutiva del Dani. 11-3. És bo que vagin sortint les caramboles per anar escalfant el canell. El promig que s'ha vist en la segona partida ha sigut extraordinari. Bueno, ja ens agradaria que totes les partides fossin així, però el que hem dit abans, l'esport és així. Jugada Cabanya, de Cabanya. Moltíssima rotació i forat. Dues. Aquesta ha estat una errada inesperada pel Dani Sánchez, perquè de fet encara li faltava fins i tot una banda. Aquí s'ha... Ha entrat a la corbata. La tercera banda la passa aquí, tota la rotació que du el fa passar per la corbata. Doncs el marcador 11-3. Eddie Lepen sap que no és normal que el Dani encara no hagi entrat en situació i per tant ha de mirar de fer via per reduir les opcions de remuntada. El joc que s'està trobant en Eddie cada vegada és un joc bastant obert, veus? Sense perill de retruc, molt còmode per ell. Una. Doncs ja en porta 12. De moment, no s'estan veient en cap dels tres partits, no s'han vist unes defenses d'aquelles que puguem dir... Numantines, que es deien futbol, no? Això mateix. Són partits a veure pistoletazo i a veure quin fa més, no? Que és lo maco. És evidentment que aquest és un torneig de final de temporada on els jugadors volen també contribuir a l'espectacle. I Lepens, que ho torna a provar. Molt segur Lepens amb aquest tipus de jugades. Molt bé. Abans t'hagués dit això de defensar. Fixa't com va morir a l'última bola. Si no l'hagués fet, quedaven les dues aquí. O sigui que el que està tirant ara ja comença a ser un... La faré, però si no la faig, que no li quedi gran cosa. 13-3. Juga contra la banda curta, el racó, i que agafi l'efecte contrari aquí baix. Doncs se li escapa. Se li escapa. I, per tant, nova opció pel Dani per retallar aquesta diferència. Ha tocat massa bola i li ha canviat l'angle. Juga un bricol. Jugada que era molt difícil perquè... Molt difícil. Habitualment veiem els bricols quan les boles contràries estan bastant juntes. Aquesta estava... No ho veia clar, no. Molt oberta. Era un autèntic luxe el que intentava el Dani Sánchez aquí. I no li ha faltat molt, eh? No, li ha sobrat una miqueta de bola blanca, diguéssim. Tocar una mica menys de bola blanca. Ha perdut una mica... la confiança Dani Sánchez en aquesta superfinal del trofeu Ciutat de Barcelona. Tira una cabanya amb poca bola. La groga no crec que es bellugui gaire. Va cap al racó. La tercera banda ara i la carambola. Molt bé. Mentre Lepens va sumant, aplicant tots els seus coneixements de joc curt a les tres bandes. Aquesta bola l'ha tirat a col·locar perquè la groga quedés gran al racó i agafar la vermella, però li ha quedat una mica incòmode. Ha de fer un retrocés difícil. Agafar rotació ara se li escapa. Una Lepens. Dos dits més a prop de la banda, hagués sigut una voltada.
Veiem la jugada repetida com s'acaba escapant. Però segurament el problema venia d'abans, de l'empassament de la bola anterior. Nova oportunitat pel Dani. 14-3. Recordem que aquesta superfinal també es disputa a 30 caramboles. Juga una abans banda. Ha de córrer tot a la banda llarga. Atenció, pot ser bona. Molt bé, molt bé. Perfecte, Dani Sánchez. Molt bé. Jugada que no era gens fàcil i menys amb la tensió que ara mateix es viu en aquesta superfinal. 14-4. Ho torna a provar el Dani. Una voltada. Atacant el Mingo, la bola vermella. Cinc bandes. I la carambola. Carambola. Sí. 14-5. Intenta buscar les bones sensacions del Dani Sánchez per intentar aquesta remuntada. A veure si pot encadenar una bona sèrie. Una voltada, carrega de bola. Tercera banda. Va. I el retruc. Dues. Quina Sánchez. Llàstima. No estem massa acostumats a veure tenir retrucs en Dani. Era un retruc molt al final de la jugada. I veurem si ho sap aprofitar Eddy Leppens, el campió belga. 14-5, superfinal. Qui guanya haurà guanyat el Ciutat de Barcelona. Canvi d'efecte. No li ha agafat bé l'angle. Massa al racó. I això li ha impedit aprofitar aquesta oportunitat. Massa al racó, agafa l'efecte i li surt més oberta. I el Dani que ha d'intentar reaccionar. Voltada, tres bandes justes. Contra la vermella, el racó. Tercera banda. Carambola. Una. El públic intenta animar el Dani. ...14-6. La mirada atenta de l'esposa del Dani. Buscant el racó. Dues. Perfecte. 14-7. Sembla que ara el Dani veu com les seves boles estan rodant una mica millor. Cabanya, poca bola. Tercera banda. Tres. I posició. De moment, la millor tacada del Dani en aquesta superfinal. Ha aconseguit situar la bola blanca a prop del racó, però la vermella estava una mica massa a prop de la banda. Cosa que pot fer complicar. Ha d'ensorrar el tac. Ha jugat quantitat de bola. Perfecte. Amb una mica de retrocés i la carambola s'ha fet. 14-9. Aquest és el Dani que ens agrada veure. Home, ja estem solament a 5 caramboles. Una voltada a 5 bandes que es recolzarà per la banda llarga. Quarta, cinquena banda, hi haurà una sisena, i fins i tot una setena. Setena també.
Molt bé, Dani. 14-10. Quin impacte, quina força, quina penetració. I set bandes. Tres bandes justes. Sis. Sisena carambola consecutiva pel Dani. El públic s'anima ja. Que fins ara estava un pèl ensupit. De moment, la millor tacada del Dani ha estat de 7, davant de Sergio Jiménez. Veurem si l'iguala ara. Crec que sí. Jugar amb el racó. 7. 5 bandes. Col·locant la vermella una altra vegada. Veiem la repetició. Com ara el Dani aconsegueix que les boles rodolin bé i es col·loquin bé per la següent posició. I redueix a 2. 3 bandes justes, aquesta ja l'hem vist abans. Fineta. Jugada pràcticament de joc curt. 8. I ja ha superat la millor tacada. 8. Ja podem veure que s'ha tornat a deixar una altra voltada. Aquest, evidentment, és el Dani que ens agrada veure. Col·locació constant. I ara ja té l'opció d'empatar el partit amb l'Epens. No s'escapa. Per darrere. 9. 9 de seguides. Estem veient la millor tacada ara mateix d'aquesta superfinal. Dani Sánchez en estat de gràcia. I l'Epens preocupat. Carrega de bola per treure el retruc. Jugada a 5 bandes. Que també transforma. 10. Millor tacada de la final. Recordem que el Dani, en l'anterior semifinal, ha fet una mitjana superior al 3, demostrant un billar d'un altíssim nivell. Dani continua. Cabanya curta. Sense problemes. 11 caramboles. I aquesta que semblava que tenia que ser senzilla, tant de fer com de col·locar. La bola blanca s'ha clavat al racó. I tal com toca la vermella, se li ha complicat la cosa. L'Epens veu com el Dani ja el guanya de 2. A veure què ens sorprèn. Però ja veiem que el Dani s'ho mira i s'ho remira, perquè la situació de la bola blanca no és massa favorable. Els pares del Dani. Atenció. Déu-n'hi-do. Llàstima de retruc. Sembla que ha jugat un primer banda. Molt ben executat. 11. 11. Millor tacada d'aquesta superfinal. I de moment... Sí, juga un abans banda. El marcador ha canviat. Doncs sí, ja el tenim davant.